per a mi este any estar entrenant en el primer equipo, la veritat és que no, o sea, no m'ho esperava per a res quan va començar la temporada. Però ja t'he dit, jo l'any passat vaig vindre a meitat i tal, i ja està tot l'equip fet i tal. Sí que em preocupava al principi un poc la idea d'estar entrenant en un equip i després baixar al juvenil i jugar igualment i tal, perquè considero que hi ha molt bon grup i que tots els jugadors estan tenint un compromís increïble i venen tots els dies a entrenar, entrenen al màxim, noto que estan compromesos, entonces jo dic igual, clar, diu, este no entrena tota la setmana amb altres, juga igual, tal, però no tinc ningun problema, la veritat és que baixes en el juvenil i te sents uno més, no? El fet d'estar així entrenant ni res, no té res que voler, sents uno més, som una pinya i anem tots a una. Tots tenen molt clara la seva funció i a l'hora de jugar a futbol ja t'he dit que te sents uno més pràcticament i encara que no entrenes tota la setmana en ells i no, i vagis un poc perdut en el tema ixe a l'hora de jugar i tal, t'ho fan molt fàcil, els companys, t'ho fan molt fàcil i t'acobles molt bé. En un equip com el que tenim i això, és molt difícil guanyar tots els partits, perquè te confies, li dones menys importància i tal, però la veritat és que nosaltres el que tenim que fer és seguir com estem. Competir cada partit, cada setmana seguir entrenant al mateix nivell i aconseguir treure l'objectiu, que evidentment és l'ascens, però poquet a poquet. Sí que eren conscients de que havíem fet molt bon grup, al igual que l'any passat, perquè bàsicament som els mateixos de l'any passat i ens van quedar 3 punts de l'ascens i la veritat és que va ser una llàstima, però enguany, amb el grup que tenim i els nous reforços que han vingut, tant des de tercer any que han vingut de Castelló, com des de primer any que han vingut, com des de l'any passat, estan aportant tots moltíssim a l'equip. I sí que érem conscients de l'equip que teníem i de que podíem fer moltes coses molt bones, però 14 victòries en 14 partits, jo crec que si ens ho haguessin dit a principi de temporada ho firmàvem en seguida. Tots els equips contra els que juguem, al fin i al cap, a mitjà partit, tots els entrenadors, tots els xavals, tots acaben igual, acaben en la llengua fora i diuen prou, ja no correguem més, perquè si és molt difícil, darrere un equip que maneja el valor com nosaltres, que té les idees tan clares, és molt difícil estar tot el partit darrere de nosaltres. Llavors nosaltres considerem que el valor per a nosaltres és fonamental. Si no es passa el partit corregent ja acabes mort. Hi haurà molts rivals que vindran a jugar així al Clariano, o anirem nosaltres a jugar a sa casa i tal, i diran, els tios estos guanyen tots els partits i tenen que vindre a casa a guanyar-me o a riure's de mi o el que siga. Nosaltres sí que som conscients que hi haurà molts equips que no voldran que es passin per damunt, ni molt menys. Però, ja el dic, si nosaltres continuem fent les coses conforme estem fent-les, fent el nostre joc, dedicant-nos a lo nostre, jo crec que les coses seguiran així bé. Això és un tema que al principi de temporada nosaltres quasi ni s'ho creiem. Perquè, clar, tu comences a jugar i o sigui, vas fent gols i a ple un punt que te planteges. Ostres, i si l'equip de repente es confia o baixem el nivell o diguem, bo, doncs en vez de fer 9 en fem 3. Jo crec que el fet que ja hem aconseguit tantes victòries en tants partits és perquè l'equip no es conforma. O sigui, jo crec que això va ser el fallo que van tindre l'any passat per l'ascens. Al final de temporada el conformes, dius, bo, doncs un partit més, no sé què. Este any no, este any l'equip està molt compromès i en tots els partits va a per totes. Per això tantes golejades, perquè no tenim un nivell de conformar-nos, sempre volem anar a més. Pues a mi personalment, perquè ja t'he dit, jo m'he perdut alguns partits per estar convocat en el primer equip i tal. Sí que em van dir que contra l'Alcoyano, allà en sa casa, van patir molt, un 1-2, aquells en un jugador menys, els últims minuts apretant molt. També la setmana passada contra segons en sa casa i en Alacant van patir molt, el primer gol el fem de penalti, després fem un gol als primers minuts de la segona part i després ells mos fan el 1-2, tinguem moltes oportunitats per fer gol però no entrava el valor. I sí que hi ha moments que dius, ostres, i si jo vaig tan bé en tots els partits per què m'està costant tant? Però al final l'equip es centra en el partit i se trau. Jo crec que això és la clau fonamental. Al fin i al cap, jo quan vaig en el juvenil, el que vull és aportar el màxim i ser un home més i treballar com el que més. Llavors, ajudar a l'equip
en tants gols, que aquesta temporada estic molt content perquè m'està eixint tot. O sigui, jo com a delanter va molt per ratxes i sí que hi ha ratxes que dius és que no m'entra ni a E3, però ara que estic molt content, estan eixint les coses bé i després de la lesió eixir en un partit, la segona part, poder marcar, la setmana passada també poder fer un parell de golets i tal. Sí, la veritat és que estic molt content de com estan eixint les coses. Jo diria que a nivell personal sóc molt, molt treballador, molt constant. O sigui, no, el fet de no me conforme mai en lo que tinc i sempre vull anar a més. I jo considero que en cada entrené has de guanyar-te... O sigui, els partits se guanyen entrenant, crec jo. Perquè al fin i al cap, tu, quan millor entrenes, quan més concentrat estigues, més ben preparat aplegaràs al fin de setmana. I ja et dic, jo som un jugador que, la pregunta que m'has fet antes, que per res me considere important en el juvenil o molt menys. Sí que la confiança que te donen i tot sí que te pot fer sentir important, però jo crec que jo me sent sempre uno més i ja te dic, molt treballador. A mi el que m'agrada és aportar el màxim a l'equip, encara que no faig gols o el que siga, sempre intentar aportar el màxim. Jo crec que l'afició cada vegada vindrà més, a veremos. La veritat és que tinc prou d'esperança en això. Perquè al principi de temporada sí que venia gent, però vas començar a veure que si les golejaves, que si al minut 15-3-0 guanyant... Entonces, com que avorrien un poc els partits, crec jo, a nivell de que t'esperaves més emoció i tal. Però jo crec que el joc que té el juvenil, si la gent ve a veure, l'enganxa. I tinc molta confiança que de cara a final de temporada es donaran compte que no és gens fàcil aconseguir totes les victòries en tots els partits. I crec que a vegades vindrà més gent, a veure-nos.